Des de la Unió volem alertar sobre les incertidumbres i possibles amenaces futures que provoca el Brexit, després de fer-se oficial l'eixida del Regne Unit de la Unió Europea. La Comissió Europea deu de seguir treballant per a reduir les conseqüències del Brexit sobre els sectors agroalimentaris en dos temes fonamentals, que són la retallada dels recursos de la PAC, que hem de veure encara si són assumits pels estats membres o no, i possibles canvis en les relacions comercials actuals. El mercat del Regne Unit és el tercer on més exportem, per tant és preferencial que es mantinga el comerç sense arancels i que se cree un marc d'estabilització per a no generar incertidumbre en el comerç. Un punt que ens preocupa és que puguen haver triangulacions de productes de països tercers per als ports del Regne Unit i se facilita l'entrada sense controls rigorosos de productes procedents de tercers països. Un punt que ens preocupa és que puguen haver triangulacions de productes de països tercers per als ports del Regne Unit i se facilita l'entrada d'aquests productes sense els controls rigorosos que cal en aquests moments.